Amb dues imatges del litoral català comencem. La primera és d'aquest matí a Miami Platja, on ja vèiem un matí plàcid amb ben pocs núvols. Hem trobat un divendres radiant i també la segona imatge, en aquest cas, és de la costa del Baix Empordà, a l'Estartit, amb una situació marítima molt tranquil·la. Hola, de fet, ens deia l'observador de la XOM a l'Estartit, en Josep Pasqual, que la temperatura de l'aigua del mar d'aquest sector de la costa catalana es troba uns 3 graus per sobre del que tocaria per l'època de l'any. Temperatura d'uns pràcticament 22 graus. Així doncs, Déu-n'hi-do i també Déu-n'hi-do les altes temperatures que ens hem trobat aquest divendres. Després repassem alguns exemples, però comencem amb les imatges del Meteosat per veure aquest dia de ben poca nuvolositat que ens hem trobat. Ha bufat vent de component nord-oest cap a l'Ebre, també cap al Pirineu, cops de vent que han envoltat els 50 km per hora, i pel que fa als núvols, els més importants s'han situat cap a les comarques del nord i del nord-est. Ara sí, repassem les temperatures que ens hem trobat aquest migdia de divendres, perquè Déu-n'hi-do per ser mitjans del mes d'octubre. Hem arribat, per exemple, al Dover fins als 32 graus de temperatura. I, de fet, en molts trams de Catalunya hem superat els 25 graus, també a punts de la costa de Tarragona, valors de fins a 29 graus a Tarragona ciutat, a punts de Ponent hem fregat els 30 graus, com diem, temperatures gens habituals per ser mitjans del mes d'octubre. I continuarem amb aquest temps plàcid, tranquil, per aquesta època de l'any. Dissabte al matí mantindrem un matí amb sol, amb alguns núvols, això sí que poden aparèixer a trams de la costa. Ja no bufarà aquest vent reescalfat de component nord-oest. Això pot fer baixar una miqueta la temperatura cap a la costa de l'Ebre i a la tarda mantindrem aquesta situació. Ambient molt suau, temperatures per damunt dels 25 graus, fregant els 30 punts de Ponent. En canvi, sí que poden baixar de nou, com diem, cap a l'Ebre. A resta, sol, amb ambient suau i alguns núvols a punts de muntanya, potser més freqüents cap al Pirineu i cap al sector del prelitoral sud. I a mitjà termini, doncs, pocs canvis. Diumenge acabarem la setmana amb sol, amb més núvols potser a trams de la costa, uns núvols dilluns que sí que seran més compactes a conseqüència del pas d'un front que ens pot arribar a portar alguna precipitació feble a les comarques de la meitat oest de Catalunya. En canvi, dimarts marxa aquest front, cada cop tindrem més sol i les temperatures, tot i que baixen una miqueta dilluns, atenció perquè a partir de dimarts poden tornar a pujar força. És tot des del Centre Meteorològic de Catalunya.